Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts a este dimarts, dia 21, ja estem a poc passant la ressaca fallera i seguim portant-los, com no, tot el que ha ocorregut este cap de setmana al món esportiu de la comarca de la Safor i en concret, i com cada dimarts, avui anem a parlar de bàsquet. Anem a parlar d'una victòria del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia importantíssima, sobretot perquè ara mateix estan a tan sols un partit de guanyar un partit per a ser campions del grup EB de la Lliga EVA. I, per tant, estan a un partit d'estar ja de forma matemàtica i oficial en el play-off d'ascens dels propers mesos. Així, pues, la victòria front a UCAM Múrcia del cap de setmana va ser d'eixes essencials, perquè, a més, era l'últim desplaçament dels d'Alejandro Mesa. Analitzem eixe partit, així com la resta dels equips de la nostra comarca. Comença Fem Esport. Com dèiem, partit important, victòria importantíssima, l'aconseguida per el Primbeni Units pel Bàsquet Gandia este cap de setmana en el seu desplaçament fins a Múrcia per enfrontar-se precisament al UCAM Múrcia. 74-80 guanyava el conjunt dirigit per Alejandro Mesa en un partit al que el propi club, la pròpia direcció esportiva i també el cos tècnic li donaven una importància especial per a demostrar que este partit, bueno, tenia que ser una victòria assegurada i per eixe motiu el dissabte es desplaçaven fins a la capital murciana per a pernoctar el dissabte a la nit en Múrcia i ja el diumenge estar descansats, frescos i més preparats que mai per enfrontar-se a un dels rivals, recordem, més complicats d'este grup EB de la Lliga EVA. Un inici de partit dominat pels murcians, sobretot en els primers minuts, recordem que quan acabava els primers 10 minuts el conjunt murcià guanyava 25-9 en eixe primer parcial on vencien els d'Alberto Carrasco, però la gran concentració, el joc a partir de la defensa i una bona elecció de tir van fer del segon quart el millor amb molta diferència per als d'Alejandro Mesa. El parcial, atents, 9-22 i amb eixa grandíssima diferència, amb eixa grandíssima renta, ja van mantindre la resta del partit per davant al conjunt gandia. Tercer període, 10-15 per als murcians i un últim quart de 21-24 li donaven la victòria definitiva al Primbeni Units pel Bàsquet Gandia per 74-80. D'esta forma, analitzava Alejandro Mesa, l'entrenador del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia, la victòria front a UCAM Múrcia. Bueno, victoria clave en nuestra última salida de la temporada contra un rival que se jugaba sus opciones para seguir en la lucha por la fase de ascenso. Y creo que hemos hecho un partido muy serio, lo hemos tenido muy controlado durante los 40 minutos, quitando algún bajón de concentración que ellos han aprovechado. Pero el trabajo ha sido espectacular, hay que quitarse el sombrero con estos jugadores. Siguen trabajando muy bien el partido, lo estudiamos bien, luego lo llevan a cabo y así es mucho más fácil conseguir los objetivos. Y nada, ahora ya animar a la afición a que los últimos tres partidos que jugamos en nuestro pabellón vengan, nos animen, se llene el campo para que nos den un plus y poder certificar la primera plaza el sábado que viene en la avenida. Doncs ja ho diu el propi Alejandro Mesa, l'últim partit a domicili, dominat pràcticament de cap a fi, llevat dels primers minuts, i ara per davant, tres enfrontaments, tres seguits a casa, i els tres amb molta importància, sobretot el d'este mateix cap de setmana, que el Primbeni Units pel Bàsquet Gandia disfrutarà front al Servigrup Benidorm, i on si guanya el conjunt gandià, serà ja de forma definitiva, oficial i matemàtica, encara que nosaltres ja li ho donàvem fa ja setmanes, com segur que han sentit en més d'una ocasió, però ja serà de forma definitiva, oficial i matemàtica, campions del grup EB de la Lliga EVA. No seran campions de Lliga encara, eixe títol el guanyaran sempre i quan aconseguisquen guanyar al campió del grup EA, que a priori serà el Refitel Bàsquet Gíria dirigit per Víctor Rubio. Per això seran propers partits. Seguim analitzant l'enfrontament front a l'UCAM Múrcia amb uns números, els dels jugadors que van defensar la samarreta del Units pel Bàsquet Gandia. La veritat que prou espectaculars. 16 punts d'Alejandro Requena, 16 de Javi Soler
i 15 d'Unai Zamora. Ells tres destaquen si parlem de son, del que són els jugadors que van disputar els 40, no els 40 minuts, però sí estaven disponibles durant tot el partit. Però un dels jugadors més destacats que tan sols va poder jugar 14 minuts per lesió va ser Alejandro Vera, el pívot, que en aquests 14 minuts feia 14 punts, 2 rebots i 14 de valoració. Es lesionava en el bessó de la seva cama esquerra i havia de ser retirat, i ara hem de saber com està per al proper partit d'este dissabte front al Servigroup Benidorm. Uns números, la veritat, que prou espectaculars. Els, els quatre jugadors que sumaven els dobles dígits, però també la resta de jugadors: Jovi Merencio, 2 punts, Marc Rodilla, 3, Alejandro Terrades, 4, Liam Maguir, 2, Borja Soriano, 8, i jugaven, però no anotaven, Joan Hernández i el júnior Adrià Vives. I d'esta forma, la veritat que molt breu, però molt simpàtica, com sempre, ens parlava, no a nosaltres, sinó als mitjans de l'Units pel Bàsquet Gandia, Unai Zamora. Hemos ganado contra UCAM, ha sido un partido clave para asegurarnos el primer puesto, y ahora nos quedan 3 partidos seguidos en casa y os esperamos ahí a todos, afición. Doncs bé, amb esta victòria del primer Unis pel Bàsquet Gandia i sumat a la resta de resultats d'esta jornada número 23 del grup EB de la Lliga EVA, la veritat és que la cosa està més que encaminada, podríem dir. La tenim ja on, on volíem tindre-la. Estos són tots els resultats de la jornada. Guanyava l'Ucentum d'Alacant 76-61 a l'Infante. El Servigroup Benidorm, proper rival de l'Unis pel Bàsquet, guanyava de forma molt còmoda 96-79 al Begastri, la victòria de l'Unis pel Bàsquet. També guanyava l'Ontinyent 58-70 al Club Bàsquet Jorge Juan. Destacar la victòria del Carolina 60-61 front a l'Ilicitano, i també la del Sercomosa Molina Bàsquet 69-80 front al Club Bàsquet IFAC Calp. Com dèiem, després d'aquests resultats, la taula classificatòria queda de la següent forma. No s'ha modificat, no ha canviat pràcticament res. Continua el primer Unis pel Bàsquet Gandia líder, ja amb els mateixos partits jugats que la resta de la zona alta de la taula, amb 21 jugats, els mateixos que Molina, Archena o el propi UCAM o inclús l'Ucentum, però amb la grandíssima diferència al nostre favor de portar 19 victòries i tan sols 2 derrotes, per les 17-4 del Molina o les 15-6 d'Archena. Què vol dir això? Això vol dir dues coses. Una, que Archena ja no pot pillar-te, sols queden 3 partits i estàs a 4 victòries de l'Archena, per tant, saps segur que vas a quedar primer o segon. I què vol dir això? Que quedant 3 partits ara, guanyant-ne un més, estaries ja per damunt, matemàticament, com els dèiem, del Sercomosa Molina Bàsquet, i per tant serien els jugadors d'Alejandro Mesa, del primer Unis pel Bàsquet Gandia, campions ja de forma matemàtica esta propera setmana, si guanyaren, del grup EB de la Lliga EVA. Com van a preparar aquest importantíssim partit de la, del dissabte front al Servigroup Benidorm? Pues d'esta manera. Ahir van entrenar, també entrenen avui dimarts, demà descansaran, i dijous i divendres ja es posaran les piles màximes per al dissabte enfrontar-se a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, o l'Isma Cantó Fòrum, com ells li diuen, al Servigroup Benidorm. Partit, recordem, bàsic per a vèncer i ja de forma matemàtica i ser campió de grup. Si no guanyara este cap de setmana, què passaria? Doncs bé, realment no passaria a priori res, perquè tens 2 matchballs més i per tant bueno, pues encara seria, es podria guanyar la propera setmana front a Infante o la última ja en l'últim partit de Lliga. Per tant, a priori no hi ha problema si no es guanya, però evidentment des del club, des de l'Units pel Bàsquet Gandia, el que van a intentar al màxim és incentivar l'arribada de gent que s'ompliga el pavelló este proper dissabte per a, entre tots i totes, aconseguir que l'Units pel Bàsquet Gandia siga campió esta mateixa setmana front al Servigroup Benidorm. Arriba!
De la resta dels equips de la nostra comarca, sols han disputat la seva competició els grups de categoria autonòmica en el grup C, com són el Club Bàsquet Oliva, Carnes Oliva, o el Club Bàsquet Tavernes. I resultat, la veritat, que diametralment diferents entre els dos equips de la nostra comarca que comparteixen competició. L'Oliva, que arribava líder, que venia com un tir, que la veritat que els últims partits els havia sumat tots com a victòries, caïa este cap de setmana en casa del Montemar, 81-63, i perd la primera plaça de la categoria autonòmica amb 18 victòries i 3 derrotes, i a més amb un partit més que el primer classificat. Per la seva banda, el Tavernes sí aconseguia guanyar este cap de setmana, 71-56, front al Mutxamel, i puja un escaló en eixa taula classificatòria de la categoria autonòmica C. Ja està 8è amb 9 partits guanyats i 12 perduts. La resta dels equips, és a dir, els de preferent, com és el Xeraco, o els equips de preferent femenina, ja siguen el Alpesa Club Bàsquet Tavernes, el Farmàcia 24 Hores Units pel Bàsquet Gandia, o el Club Bàsquet Oliva, no disputaven partits este cap de setmana per la setmana fallera, com és habitual també en les competicions més provincials, i jugaran ja la propera setmana la resta dels seus partits. I fins ací este Fem Esport d'avui. Espero que els hagi agradat i que estiguin contents, com no, amb aquesta grandíssima victòria del Primbén i Units pel Bàsquet Gandia. Estic segur que durant la setmana prepararan més d'una iniciativa per a omplir el pavelló, l'ISMA Cantó Fòrum, el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, per a, entre tots, ajudar a que este cap de setmana ja siguin campions de grup. I anirem contant-los, com sempre, totes eixes novetats ací, a Fem Esport. Espero que hagin disfrutat d'este dimarts i ens vegem demà.